un amic meu que gràcies a la genealogia, bueno, jo ja ho sabia, però fent l'arbre resulta que és fill d'un cosí tercer meu, o sigui que és nebot valencià en tercer grau meu. Això en genealogia, un genealogista ja sabria on col·locar-lo de seguida, no? Diu que nebot valencià o tal. Bé, el Pedro és, com diria, doctor en dret per les universitats per la Universitat de Barcelona, és professor de dret processal a les universitats de Barcelona i de Lleida. Ha fet també, col·labora en el Diccionari Biogràfic Espanyol que està patrocinat per la Real Acadèmia. Ell ha intervingut també, o encara no s'ha acabat, o està acabat? Acabat. Sí. Després també és pintor, i un bon pintor, hiperrealista, no? O abans era... Diguem-ne realista. Bueno, realista. Jo sempre deia hiperrealista perquè veia tot era tan exacte que dic una meravella com fa la, com fa, reprodueix aquestes coses. Són companys també la Real Acadèmia Matritense de Heràldica i Genealogia. Després, bueno, és el nostre vicepresident de la Institució Catalana de Genealogia i Heràldica. Té moltes publicacions, ha donat conferències, ha col·laborat en moltes revistes. I és dels pocs historiadors, jo diria, que a més de ser historiador, és genealogista. Perquè hi ha molts historiadors que de la genealogia doncs no, gairebé no en saben res, amb la importància que té la genealogia per poder localitzar les persones. La genealogia era una ciència, una disciplina que estava molt poc considerada pels historiadors, amb raó, perquè els genealogistes de fa temps, i encara n'hi ha molts, es dedicaven a falsificar. Per afalagar els seus clients s'inventaven unes genealogies increïbles. Quan més important era el client que tenien, la genealogia se'n podia anar a Adán i Eva gairebé, o a Noé. No és broma, no és broma. Perquè fins i tot, per exemple, els Montcada, la gran família dels Montcada, els van dir que descendien dels ducs de Baviera i fins i tot van canviar el seu escut, que era més antic, les proves, que la dels ducs de Baviera. I van posar també en el seu escut els de Baviera. Bueno, en fi, unes invencions increïbles. Els Cardona, descendents d'un germà de Carlemany, els Blanes, descendents dels ducs i comtes de Savoia. Bé, en fi, tot això, sortosament, a partir ja de finals del segle XIX, la genealogia va començar a tenir un caire més científic i avui dia, pues, un genealogista és una persona que... es basa les genealogies en documents fefaents, precisament per això, perquè s'han falsificat tants documents i tantes històries que, bueno, que avui dia doncs, els genealogistes de debò pues, només es basen en documents fefaents, o sigui, autèntics, perquè a més s'han falsificat quantitat de documents, bueno, fent vell el paper, usant tintes velles, en fi, imitant... Ha fet verdaderes barbaritats. Hi ha molta gent que això s'ho ha anat creient encara i que encara es pensen, sí, perquè jo descendeixo de Carlemany o de tal, segurament que deu descendir de Carlemany, perquè a Europa hi ha més de 5 milions de persones descendents de Carlemany. O sigui que no és cap virtut, diguem-ne, no? Bé, i ell s'ha especialitzat sobretot en les famílies de la noblesa aragonesa i principalment els Íxer, els Fernández d'Íxer o Fernández de Íxer, descendents de Jaume I, un dels fills de Jaume I, que després suposo que aclariràs, perquè ara jo no me'n recordo, si eren bastards o no, perquè la seva mare, el papa la va reconèixer com a dona, no sé si parlaràs d'un tema aquest o així. Bé. Va tenir tants fills i tantes amants Jaume I el Conqueridor, que d'ells ascendeixen doncs, els ducs d'Íxer, els Ayerbe, el Xèrica, etc. etc. No? La família d'Íxer és d'un fill bastard o no, de Jaume I, que era Pedro Fernández d'Íxer, i li va concedir la senyoria d'Íxer i després van ser
d'Ux Dixa. Ell ha estudiat tota la família, principalment també les dues branques més conegudes, que són la major dels Ducs d'Ixer, que es va extingir el 1640 i tants, i després la segona branca dels Ducs de l'Èfera, que es va extingir el 1734. Després n'hi ha una altra que ell està treballant també, que va passar a València, i es van dir Ixer, sense H i amb una I, i amb X, Ixer, o Fernández d'Ixer, etc. No? Molt bé, jo no us dono més la llauna amb això i li passo directament la paraula amb ell. Moltes gràcies a tots els amics i també família i curiosos. A diferència del que sol passar amb els llinatges antics, amb el seu origen, que no, normalment ens és desconegut. I per això ens movem sempre amb hipòtesis, amb deduccions que estan sempre subjectes a revisió per l'aparició d'un document nou o d'una nova aproximació. I pràcticament passa a tots els llinatges, i especialment als llinatges més antics. L'Armand ja us ho ha dit, hi ha ascendències no tan sols reials, sinó inclús mítiques. Hi ha famílies que es fan remuntar a Hèrcules o a personatges encara més imprecisos i més impossibles, com Anquises de la Guerra de Troia, etc. Grans llinatges i grans famílies. Però això no és el cas de la casa d'Ixer o d'Ixer. Ens trobem amb un llinatge, amb un origen indubitat, i en la seva procedència règia. És el genearca, com diem, o el fundador d'aquest llinatge, serà un fill del rei Jaume I, el Conqueridor, que no solament conquistava territori, sinó també conquistava cors. Era un rei de corazones. Va estar casat dues vegades. La primera amb Leonor de Castilla, filla del rei d'Alfons VIII i Leonor Plantagenet. Va tenir solament un fill amb ella. I la segona era Violant d'Hongria, filla d'Andreu d'Hongria i Leonor Plantagenet. No Leonor Plantagenet, sinó Yolanda de Courtenay, que ara han entrat unes persones que conec molt i m'he despistat una mica. Va tenir, amb aquest segon matrimoni, va tenir 8 fills. Entre ells, el que va ser el seu successor, Pere el Gran, Pere III. Però després, quan va morir la seva segona dona, va tenir amors o amistançaments amb unes altres, totes conegudes. Teresa Gil de Vidaurre, que li va donar 2 fills, Jaume, que va ser senyor de la baronia de Xèrica, i Pere, que va ser senyor d'Ayerbe. Un gran patrimoni a València, a Xèrica, i l'altre a Ayerbe, a Aragó. La seva segona amistançada va ser Elvira Sarroca. Va tenir 2 fills també amb ella. Un Jaume, que va ser bisbe d'Osca, i Pere del Rei, que va ser el seu cognom, que va ser bisbe de Lleida. Per tant, 2 eclesiàstics. Va tenir després una relació intensa i apassionada amb Blanca d'Antillón. I va tenir un sol fill, que va ser Fernán Sánchez, senyor de Castro. També un extens patrimoni que li va deixar el seu pare. I finalment arribem a Berenguela Fernández, que va ser la mare del protagonista de la nostra història, el Pedro Fernández, senyor de la baronia d'Ixer.
Hoy se cumplen, hoy hace unos meses, se cumplen 750 años de este linaje. El rey Jaime I le dio a su hijo Pedro Fernández en 1268, de manera que son 750 años justos, un gran patrimonio en Aragón. Básicamente la cabecera fue Híjar, una villa, un pueblo relativamente pequeño, pero con un